Primer de tot, moltes gràcies a totes les que us heu inscrit en aquesta taula, que una mica la idea és discutir, parlar de com portar la ciència, la recerca a les aules. I ho farem amb aquestes ponents de luxe que heu vist ja, però que us presentaré breument al principi i després també, perquè no tenim massa temps, dir-vos que farem pregunta i resposta ràpida amb cada una d'elles i després ja obrirem una mica el debat i les preguntes en funció del temps que tinguem. Vale? Doncs, sí, i les preguntes si les podeu posar en el xat també i la idea és que jo les recolliré al final. Vale? Doncs vinga, va, comencem. Us presento. A veure, la Blanca Mengual és llicenciada i doctorada en Biologia per la UB, ha fet recerca durant molts anys a París, al Parc Científic, a les Illes Balears, i ho ha anat compaginant amb l'activitat docent. Val? O sigui, té els dos perfils. Actualment és professora a l'Institut Escola Les Vinyes de Castellbisbal. Val? L'Anna Calderé és biòloga de formació i bé, fa molts anys que es dedica a la divulgació científica. Ha treballat per diverses institucions com l'Institut de Ciències del Mar, el Parc Científic, la UPF, la UB, l'INIM, l'Ajuntament de Barcelona i ara la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació coordina el projecte STEMarium, que després ens explicarà breument. I també tenim a la Carla Conejo, que és graduada en Biologia Humana per la UPF, ha fet recerca al CRG i també a la Universitat de Bolonya. I bé, ha estat assessora al programa de divulgació científica Kekicom de TV3 i ha participat i em consta que encara participa activament en moltes iniciatives i associacions per promoure la ciència i la recerca. I actualment és la responsable del programa de ciència de la Fundació Catalunya La Pedrera. Doncs bé, benvingudes a totes. I mira, m'agradaria començar, ara ja deixo de compartir pantalla, i m'agradaria començar amb una pregunta per la Blanca. Una mica per començar a introduir una mica el debat, parlar, a veure si ens pots comentar com és o com hauria de ser una mica l'educació en el segle XXI, en el segle de Google, internet, no? I com aquesta manera té semblances amb la metodologia que es fa en recerca o en ciència. Moltes gràcies, Muriel, per la presentació i per convidar-me a aquesta jornada. A veure, tal com has dit, jo vaig fer biologia a la UB, després vaig fer recerca. He anat compaginant la recerca amb la docència i des d'això fa anys ja que vaig començar a fer aquest pas de docència, recerca, recerca-docència en funció dels projectes, de la tesi doctoral, de la maternitat, etc. I és veritat que al llarg dels anys la cosa ha anat canviant molt, perquè la tecnologia cada vegada ha anat agafant un pes molt més important i s'està treballant de manera molt diferent i les noves generacions pressionen perquè realment els docents ens adaptem a les noves situacions. Aleshores, vaig començar la docència recent llicenciada pensant que era una manera molt maca de divulgar la ciència. Després vaig fer el doctorat, vaig tornar al Parc Científic, al Pasteur, i quan vaig tornar a la docència vaig veure que realment la metodologia amb la que jo havia començat a ser docent no era vàlida i vaig tenir la sort de caure, entre cometes caure, en un institut de secundària molt bo que està a Castellbisbal, que es diu Les Vinyes, i on he après moltíssim al llarg d'aquests anys. Aleshores, en aquest centre, treballant de manera molt interessant, basada en la metodologia ABP, que és treball per projectes, per preguntes, per problemes. Aleshores, es tracta de que potenciem les competències clau de l'alumnat per intentar fer un aprenentatge molt profund. Hi ha una sèrie de competències bàsiques que s'han d'assimilar, matemàtica, lingüística, digital, però això combinat amb un pensament crític de l'alumnat i una resolució de problemes. Aleshores, per dissenyar bons projectes, el que s'ha de tenir clar és que hem de tenir un problema a resoldre o una pregunta a respondre. I ha de tenir un interès per l'alumne.
És a dir, l'alumne no pot ser que se li doni un llibre de text, uns apunts, un memoritzar, un aprendre a fer apunts, textos, i al final del trimestre un examen avaluador que el pugui perjudicar emocionalment, sinó que al llarg del procés l'alumne ha d'indagar, una vegada sap que ha de resoldre un problema, una pregunta, ha d'indagar de manera sostinguda, com amb llibres i webs, clàssicament, o anant parlant amb experts. I aquí entreu molt les científiques, perquè tenir el suport de científiques al voltant ens interessa moltíssim perquè el nostre alumnat pugui assessorar-se i pugui buscar informació al món real, no només a un llibre de text creat per una editorial, amb tota la bona voluntat que tenen els editorials, només faltaria. Després, el problema ha de ser autèntic, ha de ser real, ha de ser un problema que motivi els adolescents, estem parlant d'adolescència, jo estic a l'ESO secundària i batxillerat, ha de tenir un context autèntic que no només afecti als nens i les nenes o als nois i les noies de l'institut, sinó que afecti també a les seves famílies, a la comunitat educativa o inclús al poble o a la ciutat. De manera que el que facin importi i pugui visualitzar-se i ells se sentin protagonistes del seu aprenentatge. La veu i la presa de decisions de l'alumnat és molt important, que ells vagin modulant el seu aprenentatge, no només que se'ls doni tot imposat, sinó que ells diguin, m'interessa això o l'altre o el de més enllà, i que puguin anar modificant els seus aprenentatges en funció dels seus interessos. Realment és com realment aprenen així. També és molt important el tema de la reflexió de l'aprenentatge. És important que els grans pedagogs diuen que no només s'aprèn de l'experiència, sinó de la reflexió d'aquesta experiència. I ells han de ser conscients del que estan aprenent i d'on volen arribar, per anar també configurant el seu propi aprenentatge. I la crítica a la revisió també és un punt molt important en el procés d'aprenentatge. Han d'assumir rebre crítiques positives i constructives, o sigui, l'avaluació ha de ser formativa, no ser punitiva. I aquesta reflexió la poden fer amb coavaluació, inclús amb autoavaluació. Els comentaris, sempre els diem als alumnes, quan han de fer una revisió o una crítica dels companys, han de ser amables, han de ser concrets i han de ser honestos. No serveix que diguin està tot malament, torneu a fer. No pot ser. Se li ha de dir què està malament, per què, s'ha de ser amable i concret. L'auto i la co la fem al llarg del procés, de manera que és molt divertit el dia que els diem avui farem una coavaluació de com està el teu producte i els dius, o els seus companys els donen feedback i els diuen mira, això no està bé i això no està bé per el motiu que sigui. I et diuen, però podem refer-ho, podem modificar-ho, podem millorar-ho. Sí, tens una setmana més per modificar-ho. I dius, oh, que bé. I veus que respiren i tenen les ànsies, les ganes de millorar el producte. Això jo, a la meva època, quan nosaltres érem joves, això era impensable. O sigui, fèiem una sèrie de processos i al final del trimestre hi havia l'avaluació. I s'acabava el trimestre, s'acabava l'avaluació, s'acabava el curs. Aquí no, aquí intentem fer una avaluació i donar temps perquè el procés acabi millorant i ells se sentin com més a gust, més satisfets de la feina feta. I després, un punt molt important que hem incorporat últimament és que el producte sigui públic. És a dir, al final de la feina que ells han treballat, que puguin exhibir-ho públicament a altres companys, a les famílies o inclús al poble. Us puc posar exemples de possibles projectes. Si vols després, Blanca, al final podem comentar-ho. Vale, jo no sé si tinc temps, si ja he respost la pregunta, he de seguir... Sí, no, jo crec que ja està bé de moment i després continuem, val? Molt bé. Moltes gràcies, Blanca. I no, m'ha semblat molt interessant això que dius, de que potser no tothom, no totes les que estan participant avui a la taula en són conscients, que a vegades parlem de portar la ciència a les aules i potser molta gent se li ve al cap de continguts, de què és la cèl·lula, d'això, i la importància de traslladar-hi i de portar-hi
les metodologies i el pensament, no? I això que comentaves és molt interessant. I en aquest sentit vull donar-li la paraula a l'Anna Calderé de la FSRI i una mica per veure si ens pots explicar com a través de la vostra fundació en concret, no? Com contribuïu, no? A ajudar el que deia la Blanca, no? A ajudar el professorat o com hi intercediu. Hola a tothom, bona tarda. Gràcies, Muriel, per la presentació. Bé, a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, no sé si tothom sap què és ni què fa, però així, a grosso modo, és una entitat privada amb suport públic, sense afany de lucre. I el que fem, bàsicament, és connectar els agents generadors de coneixement, sigui públic o privat, amb la societat i particularment amb el jovent i els infants, d'acord? A la Fundació hi ha diversos eixos d'actuació, però només entraré en el que ens toca ara en aquesta taula, que és de l'àrea de vocacions científiques. I les accions que fem es centren bàsicament en el suport i actualització dels docents. És a dir, ens enfoquem força en el professorat i docents per donar-los, és a dir, a través de formacions. Normalment tenim un grup de docents universitaris experts, formadors universitaris experts en didàctica de la ciència, i això ens permet organitzar diferents tallers i d'altres accions, com per exemple Petits Talents Científics, que s'ha mencionat abans, ara no recordo qui ho ha mencionat, en la qual es fa una introducció i una explicació del mètode científic a les escoles perquè, per començar a introduir, que els mestres i les mestres que potser al llarg de la seva carrera acadèmica no s'hagi introduït massa els temes de ciència, i en aquest aspecte és molt útil que se'ls doni un cop de mà i puguin aplicar-ho en les seves aules. També es fa, una altra de les línies que portem bastant important és la de les científiques que portem a les aules, com en aquest cas de les ciències científiques o del Dia de la Ciència a les escoles, que va ser una cosa semblant que es fa a la Setmana de la Ciència. I val a dir que en aquest punt és molt important també recalcar que a totes les accions que fem es fa formació a la científica o al científic que va a l'escola. Més que res perquè, per donar-los alguns apunts de didàctica de la ciència o com adaptar els continguts o donar-los algunes pautes a dissenyar algun experiment que pugui aplicar i que sigui entenedor i útil als alumnes. I en aquest sentit tenim un programa que és molt potent, que és l'Amgen Transfer Ciència, en el qual investigadores o investigadors pre i postdoc ja fan tot un procés durant uns mesos i acaben fent un taller experimental amb els de secundària, bàsicament. Després, una altra de les línies que fem són els recursos i les eines pels professors i per les aules. I en aquest cas parlaré d'Estemarium perquè és un projecte... La Fundació fa moltíssimes coses, però no ens podem extendre perquè tenim poc temps. Us parlaré d'Estemarium. Estemarium és un projecte que es va iniciar l'any passat sota el marc del Pla STEMcat de la Generalitat i que està impulsat pel Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i la Fundació La Caixa i el CRECIM, el Centre de Recerca en Ciència, en Educació Científica i Matemàtica de l'Autònoma, i nosaltres que coordinem el projecte. Estemarium és, o serà, perquè l'hem engegat aquest any passat i l'estem treballant en aquests moments, una plataforma d'eines i recursos per tota una comunitat educativa de suport, de cocreació de projectes autèntics STEM o STEAM. Per què li diem projectes autèntics? Ja en la línia del que explicava la Blanca, és molt important el tema de que nosaltres en diem projectes autèntics perquè s'ha de donar eines perquè l'alumnat sigui capaç d'identificar problemes reals, sigui capaç de trobar solucions realistes a aquests problemes i, a banda, acompanyar-los en el procés d'aprenentatge. Tot això implica que hi ha d'haver-hi un vincle entre l'escola i el món real o una connexió amb el món real per tal de, a fi i efecte, que al final hi hagi una reducció de distància entre el que són els estudiants d'avui en dia i les
professions del demà, perquè aquesta connexió en aquests moments falla una mica. Quan parlem de STEM o STEAM, no ens referim només a el que són els coneixements bàsics de ciència, tecnologia, matemàtiques o enginyeria, sinó que implica molt més, i això la Blanca ho ha explicat superbé, que són les competències STEM, que de fet és la forma de fer, parlar o de pensar, com els enginyers, els matemàtics o els dissenyadors. És per aquí que anem, no? Vull dir, aquestes competències poden ser aprendre a treballar en equip, competències digitals, el raonament científic, matemàtic i enginyer, el mètode assaig i error, intercanvi d'idees, el pensament crític, etc. Tot això és vital per tot aquest canvi de paradigma que s'està donant a les escoles i que són un model perfecte a l'Institut de les Vinyes, de la Blanca, que ho fan molt bé. Molt bé. I arrel d'això, jo, aprofitant l'audiència que tenim de científiques, doncs què poden aportar elles en aquest projecte? Doncs tenim una llista llarguíssima perquè puguin participar, que l'estem treballant, que aviat sabran més coses de nosaltres i que són, per exemple, què ens poden aportar des dels STEM role models típics, les mentores, referents, amb xerrades, vídeos inspiracionals, tot això també s'ha comentat abans, o col·laboracions puntuals. També poden aportar a través de les seves institucions activitats o tallers que ja estiguin donant a terme, continguts específics o col·laboracions noves. És a dir, entablar una xarxa i que pretenem a través d'aquesta plataforma que sigui una comunitat conjunta entre docents i professionals STEM. I parlo de científiques i d'investigació, però també em refereixo als professionals de l'àmbit privat. Vull dir que pot ser empresa, nosaltres els diem els STEM prof i ens referim als dos àmbits. Per tant, des d'aquí ja llenço una invitació a que quan nosaltres fem la difusió ens responguin positivament, que segur que ho faran, perquè veient la quantitat de científiques i d'empresàries que hi ha aquí, doncs la cosa pinta molt bé, la veritat. Molt bé, Anna. Moltes gràcies. Doncs ara volia preguntar-li una altra cosa a la Carla. Com heu pogut veure, hem parlat de professors, de la FSRI que dona suport a les escoles i als professors, però ens semblava també interessant introduir aquest concepte de la presència de ciència o recerca en l'educació no formal, una mica també fora de les escoles, però evidentment molt relacionat amb tota l'educació i la formació personal / professional. I a la Carla li volia preguntar una mica quin paper creus que juguen fundacions com la Pedrera, que esteu tan implicats amb això, amb portar la ciència i la recerca a la societat. Doncs gràcies, Muriel. Em sentiu bé, oi? Sí, perfecte. Doncs merci per deixar-me participar en aquesta taula rodona i per convidar-me en aquest acte tan xulo. Sé que tenim una audiència molt extensa i ens fa contentes. Doncs sí, nosaltres des de la Fundació Catalunya La Pedrera sobretot recolzem aquesta formació científica en entorn no formal. L'entorn no formal vindria a ser tot aquell que no està arreglat, el que no passa dintre l'escola, el que passa dintre l'institut, una mica el que ens explicava la Blanca, i allà on intentem traslladar aquestes metodologies científiques, però en entorns no formals, la majoria de programes d'educació científica no formal tenen aquesta particularitat de tenir la llibertat d'explicar la ciència que es vol i com es vol, i això d'alguna manera desencorseta aquestes tendències que té l'educació formal i que a poc va deixant enrere per millorar aquestes metodologies educatives. Llavors, d'entorns no formals, en l'àmbit científic en trobem de molts exemples, aquí en el nostre país, però també en altres països. De fet, el nostre país, jo diria que en els últims 10 anys s'ha posat bastant les piles en aquest sentit i ara ja trobem molts exemples, per exemple, d'extraescolars científiques, aquest seria un exemple d'educació no formal, però trobem altres exemples, que és una mica el que us vinc a explicar jo, d'uns formats una mica més complexos, amb uns objectius més específics, i no tant de lleure, sinó més d'aprenentatge,
que venen a esdevenir una eina complementària a l'educació curricular. Nosaltres, des de la Fundació Catalunya La Pedrera, des del 2008, impulsem programes per fomentar les vocacions científiques i tecnològiques, sobretot en el col·lectiu dels joves preuniversitaris. Aleshores, en cada país, que us explicava que els entorns d'educació científica no formal passen a tot arreu, en cada país les institucions que lideren aquestes iniciatives són diferents. I llavors, a Catalunya, però també a Espanya, les fundacions hi juguen un paper molt important. Per exemple, segurament a moltes de vosaltres us sona a nivell espanyol la Fundació Espanyola per la Ciència i la Tecnologia, i a nivell català, doncs, aquí estem l'Anna i jo, com en representació de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, que fa tasques d'aquest tipus, i a la Fundació Catalunya La Pedrera, que de fet ens dediquem pràcticament exclusivament a això des del punt de vista científic. Llavors, potser algunes de vosaltres coneixeu alguns dels programes que desenvolupem des de la Fundació La Pedrera. Un és el Joves i Ciència, que té un recorregut de més de 10 anys, el Bojos per la Ciència, on la Muriel també hi té una implicació molt important, i després, més recentment, el Barcelona International Youth Science Challenge. Els dos primers van dirigits a estudiants preuniversitaris catalans i l'últim a estudiants d'arreu del món. Aleshores, generalment em toca explicar aquests programes als beneficiaris principals, que són els joves, però avui l'audiència és molt diferent i penso que aquests programes també comporten una oportunitat molt xula per a investigadores com vosaltres i pels centres de recerca on treballeu. Intentaré explicar una mica com, també perquè és una oportunitat xula per al vostre perfil professional. La particularitat d'aquests programes que impulsem des de la Fundació és que les formadores i els formadors són sempre investigadores i investigadors que estiguin en actiu. Per tant, en entorns de recerca real. A més, el col·lectiu d'estudiants als que van dirigits aquests programes, en el nostre cas, com que aquests programes tenen unes places limitades i per tant s'ha de fer una petita selecció, tot i que són adolescents i un públic adolescent de 16 a 18 anys, són estudiants amb molta inquietud i talent pel que vindria a ser la ciència i la recerca i per tant mostren una motivació i unes ganes d'aprofitar aquestes oportunitats i un compromís amb l'oportunitat d'aprendre molt fort, i això també fa molt fàcil el plantejament d'aquestes activitats educatives i l'aprenentatge. Llavors, abans parlava del Corsé, sobre quina ciència explicar i com explicar-la. En aquests programes el Corsé és inexistent, és a dir, tota la recerca que feu vosaltres com a investigadores, ja sigui que esteu aquí o estigueu arreu del món, tota aquesta investigació intenta fer front a reptes globals. I això, com deia la Blanca al principi, és un punt de partida fantàstic per a l'aprenentatge de la ciència i com aquesta intenta donar resposta a aquests reptes globals, de manera que totes les temàtiques científiques que pugueu estar vosaltres liderant són susceptibles a tractar-se i tenir espai dintre aquests programes. Després, aquests programes tenen un approach, una aproximació molt pràctica, de manera que molt similar a la vostra feina diària. I, a més, la majoria d'ells tenen lloc al propi centre de recerca. Aquí ens trobem amb un altre factor que desencorseta l'activitat, que és el fet que, com que tenim les instal·lacions, el material i els equipaments amb els que solem treballar, no ens hem d'imaginar recursos per imaginar-nos que ho tenim, però en realitat no ho tenim, que és una mica el que sol passar a les escoles, que ja s'intenten posar en dia a nivell d'equipaments i infraestructures, però no sempre es pot. Llavors, què en treu el centre de recerca de tot això? Perquè jo sé que a vegades resulta difícil convèncer les vostres, però sobretot als vostres PIs, perquè us deixin invertir hores de la vostra feina a fer docència o divulgació. Doncs el treballar en aquests programes, què porta el centre de recerca? Fomenta la divulgació de les línies d'investigació que es desenvolupen al centre i posa en valor la pròpia institució al saber-ho fer, al saber comunicar la ciència que fa. Això pot ser important perquè el centre tingui aquesta voluntat, però a vegades hi ha programes europeus de finançament que alhora que et donen uns dinerets per fer recerca et demanen que facis divulgació de la recerca. Per tant, és una manera de computar com a centre aquesta divulgació de la recerca. I després, el fet d'oferir formació científica d'excel·lència a joves preuniversitaris constitueix una inversió intangible de captació de talent cap a carreres i facultats universitàries que puguin estar vinculades al centre de recerca o, a més a llarg termini, cap al propi centre d'investigació, un cop aquests estudiants completin els estudis universitaris i puguin incorporar-se com a estudiants de màster o doctorat. Llavors, aquest seria el que hauríeu d'explicar, diguéssim, al vostre cap. Tots els beneficis, I una mica per...
Sí, no, tot plegat i una mica per acabar, jo penso que en general aquestes oportunitats constitueixen una mica un cercle virtuós que és molt interessant com per totes les parts implicades. Evidentment, per als joves als que va dirigit, però també per als professionals de l'àmbit, per als professionals i les professionals de l'àmbit de la recerca, perquè els hi permet diversificar en les experiències laborals i ja tenir més informació per encarar el futur, no? Perquè es poden estar plantejant, vull fer docència, no la vull fer, que si la volen fer, fantàstic, és una primera pràctica. Que no la volen fer i volen seguir tenint la seva carrera de recerca i eventualment participar en experiències de divulgació, doncs són iniciatives sostenibles per implicar-se unes hores de la seva vida, per entendre'ns, a fer divulgació. I tot plegat contribueix també a que les noies que participen en aquests programes tinguin referents molt propers i molt directes que els hi fa formar-se però alhora inspirar-se en la seva carrera. Una mica per resumir la feina que fem. Sí, és difícil resumir la feinada que feu totes, però moltes gràcies, Carla, i m'ha agradat això, que sempre ens plantegem, o almenys en aquesta taula de debat, com portar la recerca i la ciència en general a l'educació, als més joves, tant sigui això que dèiem amb les escoles i l'ambient més formal com més informal, però sobretot els avantatges, no només pels joves, sinó el que deies, també per les investigadores que hi participen i una mica els beneficis a llarg termini, de tenir això, una societat més informada, més crítica, potser no seran científics, però aquest pensament científic, això que dèiem de les metodologies, i en aquest sentit, si voleu, ara m'agradaria obrir una mica el debat i una mica analitzar quines són les dificultats. Tots volem portar la ciència a les aules o a l'educació per fer-ho més general, però, per exemple, Blanca, si vols començar tu i després interveniu les tres ponents com vulgueu, però quines dificultats, com podem ajudar des dels centres de recerca, des de les fundacions, des de les científiques, analitzant quines dificultats teniu? Quant temps tinc? No, a veure, obrim, fem 4 pinzellades. A grans trets. Hi ha gestió de persones, gestió de recursos i gestió de temps. Déu-n'hi-do. Clar, són tres camps enormes, però clar, ho he dit abans, la societat en general, jo com a docent, que visc el dia a dia a l'aula, crec que la docència ha de sortir més al carrer i al carrer ha d'entrar més a les escoles. M'explico. Els nens han de veure que les seves aprenentatges importen a la societat. Si fem una exposició en un centre lúdic o en una biblioteca, ens agrada que la gent del poble vingui a veure'ns. Si demanem que algun expert ens vingui a fer alguna xerrada, algun taller o a fer de referee, és a dir, estem fent un congrés científic d'astronomia per explicar si estem sols a l'univers. Que vingui algun físic i ens doni el seu parer és molt enriquidor pels alumnes. Però, Blanca, això quin és el problema? Que vosaltres no demaneu o que potser quan demaneu us trobeu un no? La veritat, he de ser sincera, sempre que demanem rebem respostes molt positives. I tenim una xarxa de pares, d'amics, de familiars. Bueno, està bé. Xarxes a vegades queden limitades. Aleshores, els fills... Aquí sí que intervindria... Enriquir aquesta xarxa de coneixement de persones que poden un matí, a les 11 del matí, venir a fer de referee del congrés d'astronomia, és molt important, perquè tenim el fill del Boris o la dona de tal i tal. Vull dir, tenim una sèrie de recursos una miqueta limitats. I aleshores, tenir una xarxa de gent que ens pot venir a donar un cop de mà del món de l'astronomia, de la química, de la biologia, de la medicina, de l'enginyeria, és molt enriquidor per nosaltres. Bueno, i aquí, Anna, perdona que et talli, Blanca, aquí, Anna, intervendríeu molt vosaltres amb aquesta xarxa Stemarium, que seria... Sí, precisament jo volia comentar que abans de pensar tot el projecte Stemarium, des del CRECIM ja van detectar una sèrie de mancances i aquí em podria marcar 4, que una són
és la manca de coneixements prou actualitzats dels problemes reals que els professionals STEM estan resolvent avui en dia. Aquesta seria la una. La segona seria la manca de suport didàctic per a l'elaboració, implementació i, sobretot, avaluació de projectes STEM, tant a nivell formatiu com a exemples, és a dir, com ha de ser un projecte STEM, què hauria de fer, dir o pensar els o les alumnes, com puc fer projectes STEM atractius per a la diversitat d'alumnes, etc. La tercera seria la manca de disseny, d'eines de disseny i cooperació, alineades amb els 3 objectius anteriors que facilitin el disseny, la gestió, la compartició de projectes entre docents i centres educatius. I la quarta, i ahí voy, la dificultat de tenir una xarxa de contactes entre docents, científics, enginyers, pares, mares, etc., per compartir idees, temàtiques, inquietuds i eines de treball educatiu en l'àmbit STEM. I tot això plegat és el que serà STEMarium. Sí, aquí també pel xat també parlen això, del problema de la xarxa i com estar connectats tant els professionals de la recerca o de la ciència com els que ajudem una mica a divulgar-la. Després, pròpiament entre iguals també, perquè jo penso que els estudiants es puguin enriquir d'una xarxa de col·legues, per entendre'ns, que entre ells s'estimulin per anar també resolent, per anar una mica entrant en aquestes activitats, participant a nivell familiar i no només també a nivell escolar a totes aquestes iniciatives, penso que això també és un reforç molt important perquè al final el sentir-se part, el pertànyer al grup i que el grup t'arrossegui a fer aquest tipus d'iniciatives és... Penso que s'han de buscar també maneres de promocionar això fora de l'aula, que sorgeixi, espurnes que sorgeixin fora de l'aula per ells mateixos, que se sentin impulsors del canvi. Sí, crear un entorn, un entorn educatiu que sigui estimulant, no només a l'aula, sinó no veure-ho com un bitxo raro que li agrada la ciència, sinó com... Normalitzar-ho, exacte. Clar. En aquest sentit, si voleu, aquí en el xat, ara perdoneu, no sé el nom, però deien que una mica el problema de les aules és les parcel·les de coneixement, i que aquest tipus d'educació més per projectes, ens pregunten qui decideix quina escola fa un tipus d'educació més tradicional o una altra més per projectes. Això, Blanca, si no li vols contestar tu. Clar, depèn del projecte educatiu de centre. Cada centre té l'autonomia de fer el seu projecte educatiu segons els seus interessos en aquell moment. De fet, ho decideix la junta directiva i el claustre de professors. No hi ha unes directrius de moment marcades pel Departament d'Educació, no? No, el Departament d'Educació dona un currículum, unes competències, uns mínims que s'han de complir, però que dins d'aquestes competències, per àmbits, perquè ara ja agrupen les matèries en àmbits, tu pots fer la metodologia que creus convenient en cada moment. I sí que van marcar això, l'avaluació per competències, no? Que suposo que és un primer pas per no fer l'avaluació. Sí, totalment. Sí, es tendeix a parlar d'àmbits i a agrupar els lingüistes, els científico-tecnològics matemàtics i els socials artístics. I dins d'aquests àmbits, cada centre decideix si ho segueix fent per matèries, disciplines o ja per projectes. Tot i que hi ha centres com el nostre que fa per projectes, però també fem disciplines. També fem català, castellà, mates, això ho fem igual. Aquí també ens comenten la importància dels CRPs, Centres de Recursos Pedagògics. Si vols explicar una mica què són per la gent que no ho sàpiga. Són centres que treballen molt bé, que treballen i ens ajuden aportant material. Vull dir, podem disposar dels materials que ens ofereixen, tant material físic, o sigui, si necessitem mostres d'algues o del que és drosòfiles, com els dossiers i metodologia. És un suport que tenim. Aquí també comenten la importància de donar que tots aquests recursos siguin públics, en aquest sentit, això que dèiem de crear aquesta xarxa, que tothom hi tingui accés, per tal que no hi hagi discriminacions, i una mica ho comentàvem, de democratitzar una mica la ciència, de portar-ho més enllà. Ens diuen ja que se'ns ha acabat el temps.
Vol dir que tenim un minut per tancar i bueno, jo simplement volia agrair-vos que hàgiu estat aquí en aquesta taula. Ha sigut molt curta pel nostre gust, no? I que, bueno, que si el tema interessa, com sembla que interessa, doncs la idea és seguir proposant aquest tipus de debats i d'events de networking. Quan sigui possible fer-ho presencial encara serà millor. D'acord? Jo volia dir, igual que l'Anna ha suggerit, que si alguna està interessada aquí en qualsevol de les activitats i aquests recursos, que es poden posar en contacte amb mi i els hi indicaré. O sigui, que encantada i moltes gràcies, Muriel. Perfecte.